Mireu, he vengut a replegar la roba. Ja que no sabeu què m'he trobat? M'he trobat una coseta per a vosaltres. A veure, assenyant uns paperets? Assenyant uns missatges? No, són uns embarbussaments. Voleu que vos els ensenyi? En este d'ací diu: jo tinc una caixeta tan ben requinquelladeta que cap requinquellador no la requinquellarà millor. I així? A veure estes. A veure si estes també vos les apreneu. Diu: cull la palla amb la paella i llença l'ampolla vella. I una altra: un plat pla ple de pebre negre està. A veure. Ai, me pareix que està d'ací. Esta sí que vos la sabeu. Esta diu: en Pinxo li diu a en Panxo, vols que et punxe amb un punxó? I en Panxo li diu a en Pinxo, punxa'm però a la panxa no. A veure així, què posa així? Tinc una fam, tinc una set, tinc una son, que quan menge bec i dorm, se me'n passa la fam, la set i la son. I una altra. A veure. Són difícils, Cric, crac, catacrac. Que no passa. Cric, crac, catacrac. Que no passa pel forat. I esta d'ací, que és amunto llarga, esta serà per a que l'aprenguen els pares i les mares i els avis i les àvies, els tiets i les tietes. Bueno, i vosaltres també. Diu: una gallina xica, tica, mica, cama curta i ballarica va tenir 6 fills xics, tics, mics, camacurts i ballarics. Si la gallina no hagués estat xica, tica, mica, cama curta i ballarica, els seus 6 fills no haurien estat xics, tics, mics, camacurts i ballarics. Vinga, va, a veure si ara vosaltres sabeu dir tots aquests embarbussaments. Un beset. Adeu.